Barcelona és una ciutat antiga. La seva història, com se sol dir, es remunta a la nit dels temps. No sols parlem de segles, sinó fins i tot de mil·lennis. Però no anirem pas tan enrere. Se'ns farà de dia en una època de la qual gairebé encara en guardem memòria viva, quan Barcelona estava encerclada per una muralla. Una muralla que, com una camisa de força, escanyava la ciutat que, plena de vitalitat, maldava per créixer i expandir-se. Quan a mitjans del segle XIX aconseguien derrocar les muralles i els baluards que l'ofegaven, Barcelona s'escampà ràpidament per la plana circumdant, seguint el disseny d'Ildefons Cerdà. Un disseny que permetria que aquella ciutat reclosa i poc salubre s'espongés seguint unes pautes urbanístiques que varen donar lloc a l'Eixample, tal com avui encara el coneixem. Ràpidament s'aixecaren més i més illes de cases i s'obriren espaioses avingudes noves de trinca. La ciutat creixia, oferint nous serveis, nous mitjans de transport i millors infraestructures, atraient cada cop més comerciants, industrials i professionals. La burgesia, tant la provinent de la petita noblesa amb fortunes que venien de lluny, com els pròspers industrials o indianos enriquits amb negocis d'ultramar, tots maldaven per demostrar la seva posició social. La burgesia s'instal·là, doncs, als llocs més cèntrics de l'Eixample i allà aixecaren els seus palaus. Palaus que encarregaren als arquitectes més prestigiosos i capdavanters dins del corrent modernista, que era el que prevalia en aquell moment. Fou així com aquella burgesia contribuïa a donar a la ciutat el caràcter i la fesomia que la fa tan singular. La casa Lleó i Morera n'és un dels millors exemples. Fou per encàrrec de la seva propietària, Francesca Morera i Ortiz, que l'any 1902 l'arquitecte Domènec i Montaner la va projectar al mateix lloc on s'aixecava l'antiga casa Rocamora, al número 35 del Passeig de Gràcia. I la seva construcció va durar 4 anys. Dissortadament, Francesca Morera va morir abans que s'acabés, de manera que fou el seu fill, el doctor Albert Lleó i Morera, qui es va fer càrrec de les obres i li va donar el nom de la casa, que romangué en poder de la família durant 40 anys. La façana de l'edifici no sols reflectia l'estatus social dels propietaris, sinó també els seus criteris estètics i els seus valors socioculturals. No és, doncs, perquè sí, que als balcons del primer pis trobem 4 escultures, obra d'Eusebi Arnau, al·legòriques de sengles invents de l'època: l'electricitat, el telèfon, el gramòfon i la fotografia. És precisament de fotografia que ara volem parlar, puix que els baixos de l'edifici, que les ordenances municipals obligaven a dedicar a alguna activitat industrial o comercial, s'hi va instal·lar el que fou l'estudi del fotògraf segurament més famós de l'època, en Pau Adouard. No cal dir, doncs, que aquest ús del local a peu de carrer no desmereixia gens ni mica ni l'esperit de l'edifici ni la personalitat del seu propietari, ans al contrari. Dissortadament, amb el pas dels anys i en canviar de mans aquest local, van desaparèixer les escultures femenines que en decoraven l'entrada. Tornant a l'edifici en si, cal remarcar un fet insòlit, que els pisos superiors, destinats, com era costum en aquests casos, a ser ocupats per llogaters o per membres del servei, mantenien i encara mantenen ara el mateix nivell de rigor constructiu i de qualitat estètica que el pis principal, on vivien els propietaris. És aquest pis principal el que ara visitarem. El vestíbul, compartit igual que l'escala per tots els estadants de la casa, està profusament decorat amb reproduccions de flors de morera, en honor al cognom de la propietària, i acull una altra gran novetat de l'època, l'ascensor. Només passar la porta ens adonem no sols de la categoria social dels propietaris, sinó també dels seus gustos estètics, plenament emmarcats, com tota la resta de l'edifici, en el més pur estil modernista. Entrem ara a la zona destinada a les visites, començant pel gran saló, amb els enormes finestrals que donen directament al Passeig de Gràcia, sens dubte, l'avinguda principal i la més refinada de tot l'Eixample. És en aquest saló on podem començar a gaudir de l'altíssim grau d'excel·lència dels artesans, més de 40 en total, que van participar
en la decoració dels interiors de la casa Lleó i Morera, sota la direcció de Domènec i Muntaner. D'una banda, tenim la pavimentació innovadora a base de parquet i, d'una altra, l'ús de la marqueteria amb parets i sostre, obra de Gaspar Omar, que assoleix un nivell realment insuperable d'inspirada perfecció artística i artesanal. Fixem-nos, si no, en els relleus profunds del teginat. Tampoc podem passar per alt les aplicacions en pa d'or sobre els encastats de marbre rosa i els relleus de la paret. Si el Passeig de Gràcia, tal com hem dit, era l'avinguda més concorreguda i de més categoria, l'espectacle que oferia havia de ser també digne de veure's. Precisament per això es va construir aquesta rotonda que es projecta sobre el carrer i des d'on es poden contemplar, a través d'una discreta celosia de forja, les anades i vingudes de veïns i coneguts. Al mateix espai de la rotonda trobem una llar de foc, l'escalfor de la qual quedava retinguda per aquests envans, obra també de Gaspar Omar, amb vitralls d'Art Déco que s'hi van afegir posteriorment. Originàriament estava flanquejada per 2 bancs, des d'on també es podien seguir les entrades i sortides dels 2 salons adiacents. Continuant en la zona del pis dedicada a atendre les visites, trobem la sala de billar, també de música, jocs i altres formes d'esbarjo. Com el saló principal, que ja hem vist, aquesta sala té grans finestrals i elements decoratius de refinada exquisidesa. Tornem ara una mica enrere, cap a l'interior del pis, i mirem amunt. Just arran de sostre trobem un seguit d'escultures, totes elles fetes per Eusebi Arnau, que reprodueixen la cançó popular de la dida de l'infant rei. Es tracta d'una antiga llegenda que explica com la Verge Maria va tornar a la vida a l'infant reial que havia mort abrusat en adormir-se la dida que l'acompanyava. Una tràgica història amb final feliç, això sí, segurament escollida pels propietaris arrel de la mort d'un fill seu. Continuem endinsant-nos al pis i arribem al distribuïdor, al costat del gran cel obert que garantia la llum i la ventilació de l'habitatge. Recordem la preocupació per la higiene pròpia del modernisme. Un distribuïdor que separava la part, diguem-ne, pública de l'àmbit privat, allà on feia vida la família. Són especialment remarcables els magnífics mosaics romans que en decoren el terra, obra de l'italià Mario Maragliano. Situada al llindar de l'entrada al passadís, l'escultura de Sant Jordi, personatge protector i emblemàtic per excel·lència de l'imaginari català, marca l'inici de la zona privada de la casa. A partir d'aquí, doncs, trobarem els dormitoris i els banys corresponents, les zones de servei i el menjador, que s'obre a la rotonda posterior i dona pas al pati de la casa. Si a algun lloc les imatges parlen per si soles, és aquí. D'una banda, els expressius plafons de mosaic amb relleus de porcellana que representen, seguint una incipient estètica impressionista, les sortides al camp de la família. Es tracta d'una obra col·lectiva de Lluís Bru, Josep Pey, Joan Carreras, Antoni Serra i Mario Maragliano. D'altra banda, els espectaculars vitralls de la rotonda fets per Antoni Rigal, que representen l'arbre de la vida. Uns vitralls que un cop sortim a l'exterior veiem com abasten tota l'alçària de l'edifici, refermant aquell principi exclusiu de la casa Lleó i Morera, que tots els pisos, també els de lloguer, s'havien d'aplicar els mateixos estàndards de qualitat constructiva i d'exigència estètica. Al final del pati trobem l'antiga habitació dels safarejos, amb una gran morera esgrafiada a la paret, si bé no es tracta de l'obra original, sinó d'una rèplica fidel. Dels més de 40 artistes i artesans que van participar en la decoració i ornamentació de la casa Lleó i Morera, incloent-hi el disseny del mobiliari, volem destacar els següents. Eusebi Arnau, escultor. Gaspar Omar, dissenyador de mobiliari. Joan Carreras, escultor i tallador. Lluís Bru, museïcista. Antoni Serra, pintor i ceramista. Antoni Juyol, escultor. Mario Maragliano, museïcista. Antoni Rigal, pintor, dibuixant i vitraller. Josep Pey, decorador, dibuixant i pintor. Joan Segarra, tallista i dissenyador de mobles. Per damunt de tots aquests mestres i artistes, aplicant una visió integral de totes les arts, el genial arquitecte modernista Lluís Domènec i Muntaner,
D'aquí la UNESCO ha declarat Patrimoni de la Humanitat dues de les seves obres, el Palau de la Música Catalana i l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. A més, la Casa Lleó i Morera fou guardonada per l'Ajuntament de Barcelona amb el Premi al millor edifici artístic, construït el 1905. A més de la Casa Lleó i Morera, Núñez i Navarro ha recuperat altres edificis del patrimoni barceloní, com ara la Torre Andreu, coneguda com la Rotonda, la Torre Enric Serra, l'antiga Societat del Crèdit Mercantil, l'antiga fàbrica Géneros de Punto Ferrés o els actuals hotels 1898 i Gran Via. Al llarg dels seus 65 anys d'història, l'empresa ha realitzat una important aportació en la preservació i recuperació de molt del patrimoni més representatiu de Barcelona, superant importants reptes a l'hora de rehabilitar edificis per tal de poder-los compartir, recuperant-ne parts catalogades i adequant les zones de nova construcció a l'estil original.